Avui ens trobem a la ciutat de Figueres, una ciutat de bons artistes, de bona música i de bon menjar. Molt a prop a la frontera amb França, avui descobrirem el bar Shots, on fan unes tapes que meravellen i una cervesa que passa... Acompanyeu-me. De la ciutat d'Andalí estem al bar Shots, un bar increïble que tu saps quan comences a arribar-hi a menjar, però no saps mai quan acabes. Per què? Perquè aquest senyor, que és el protagonista, no té la santa mania, i tant que sí, d'anar-te traient cosetes, que aquesta és una de les gràcies que tenen els bars de tapes. Fede, què tal? Bon vespre. Escolta'm, què passa que no pareu de fer tapes noves i tapes noves i tapes noves? És la gràcia dels bars de tapes. I només fa un any i mig que heu obert. Correcte. I que tot allò, viento en popa... Viento en popa a tota vela, tu. A tota vela, no? I que no pari. Escolta, què ens has preparat avui? A veure. Mira, hem mirat de fer una mica de poma, així al forn, amb una, diguéssim, una taten, amb una mica de foie, que combinat, que queda molt bé, amb una mica de salmaldon. Llavors hem fet una morcilla amb un pebrot escalivat i posarem una mica de formatge, així com un núvol. I llavors hem preparat un formatge, així fregidet amb ametlles, és un formatge tubet, que li posarem una mica de marmelada de tomata. I crec que combinat pot anar... Fantàstic, eh? A més, això combinat amb la cervesa, que ara en parlarem. De fet, a veure, va, vinga, comencem a muntar aquest fetge. Perquè aquí teniu dues làmines de fetge fantàstiques, allò passades per la planxa, genials aquí. Escolta, aquesta poma està molt caramelitzada, eh? Aquesta poma està boníssima. Que a més, la gent ha de saber que a Figueres, a l'Empordà, hi ha la primera, l'original, la primera, podríem dir, empresa que emboca ànecs a tota la península ibèrica, que fan uns ànecs increïbles, amb un fetge, evidentment, espectacular, alimentat amb blat de moro. Escolta, això així senzill. La poma caramelitzada, allò fet al forn amb sucre, el tall de foie gras entier, allò passat per la planxa, una mica de sal gruixuda, amb escames, la malda, correcte. I ja està, no? Una mica calentet, tubet, i vinga, boníssim. I vinga, escolta. Fantàstic. Aquest altre, tu m'has dit que aquest era un formatge, un tipus camembert, no? Tipus tubet, que ja hem posat una mica per rebussar una mica d'ametlles, ho hem fet fregidet, i la veritat és que combina molt bé, tots els tres gustos combinen molt bé. I a més, per donar-li un contrapunt dolcet... Correcte, hi posarem una mica de marmelada de tomata. Escolta, qualsevol diria que estem allò en ple estiu amb aquesta melmelada tan vermellosa i tan dolceta. Ens queda una tapeta original, bona, fantàstic. Escolta, i una altra joia de la corona, senzilla, però boníssima. Tenim una bona morcilla amb un bon pebrot així de l'Empordà escalivat. El brassegem, li posem una mica de núvol de formatge. Escolta, tu també ja ets aquells que va amb el microratllador, no? Sí. Crac, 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 crac. Correcte. Posem un... Fantàstic, tu. La veritat és que... Senzillet, cuina de producte. I qui diu que a vegades les tapes allò han de ser només de pa? Aquí l'única que hi hem posat pa ha sigut una. I és que aquestes tapes, si alguna cosa tenen en comú, és que tenen un petit contingut de greix. Tenim un fregit, tenim aquí un botifarró, una morcilla de sang que està passada allò per la planxa amb el formatge, i aquesta altra del fetge gras d'ànec. I una cosa bona que ens aporta la cervesa és que ens ajuda a netejar el paladar i a preparar-lo amb el contingut de carbònic per una etapa darrere de l'altra, que suposo que és una de les coses importants, no?, de les tapes. Sí. És mirar de no parar, anar veient i anar menjant i anar disfrutant de l'entorn i anar disfrutant de la gastronomia que tenim en aquest país. Doncs escolta, brindem o què? Vinga, va. Vinga, salut! Guillem, la cervesa era tal com la coneixem avui, en els seus orígens? Doncs no, mira, Pep, la veritat és que tal com va començar la cervesa, per nosaltres avui dia no seria cervesa. Eren més aviat sopes àcides, cereals fermentats, però, clar, hi havia bacteris i ho feien àcid. Llavors, ja se la prenien amb gerros, no? Se la prenien amb gerros, amb banyes, amb copes no.
En copes no. Clar, i de fet una cervesa en aquella època suposo que no es devia mirar tal com ara, per exemple, el diferent grau de la malta, o ja es torrava, diguem-ne, ja es feia una malta o es feia a partir del cereal. Es feia a partir del cereal i en comptes de torrar i germinar el gra, que això és el procés de maltat, el que feien és mastegar els grans perquè a la nostra saliva hi ha els enzims que transformen el midó en sucre. Per tant, una sopa carregada de bactèries. Carregadíssima.